El Lleida torna a dependre d'ell mateix per disputar el play-off d'ascens, però ara ja amb la calculadora a la mà. La victòria sumada ahir al camp d'esports contra el València Mestalla i uns resultats propicis de la resta de rivals, que en la seva immensa majoria es van deixar punts, fan que ara, quan queden 3 partits pel final de la Lliga, s'hagin recuperat moltes opcions. La quarta plaça que ocupa el proper rival dels blaus, l'Alcoià, està a només un punt després de l'empat ahir dels alacantins al camp de l'Huracà. El Lleida torna a dependre d'ell mateix per jugar al play-off. La jornada del cap de setmana ha somrigut als interessos dels blaus, que han aconseguit retallar distància respecte a gairebé tots els seus rivals, i això ha multiplicat les seves opcions. La derrota de l'Hospitalet, que va perdre per 2-1 en la seva visita al camp del penúltim, el Constància, és el resultat que més afavoreix els lleidatans. Els barcelonins han estat atrapats a la taula pel conjunt de Toni Celigrat, i si bé és cert que el golaveratge entre els dos conjunts afavoreix l'Hospitalet, el calendari és a priori més complicat per als barcelonins, que en la propera jornada visitaran a un Atlètic Balears que ahir perdia el lideratge a mans del Sant Andreu, que els derrotava per 2-1. Això també ha deixat els insulars a 3 punts del Lleida quan en queden 9 en joc, de manera que no hi haurà un mal resultat per al conjunt blau en aquest proper partit. Guanyin, perdin o empatin, si els blaus guanyen a Alcoi, posaran un peu i mig al play-off. I és que la importància d'aquest partit és absoluta. Guanyar vol dir play-off, empatar no ajudaria però donaria opcions, mentre que perdre podria ser letal, ja que l'Alcoià és justament qui marca la quarta plaça amb un punt més que el Lleida. Tant és així que el club ja ha engegat la maquinària per a l'enèsim desplaçament de l'afició en aquesta temporada. Igual que en altres ocasions, l'equip no estarà sol, ja que el Lleida Esportiu organitza un autocar de seguidors que podria ampliar-se a 2 si hi ha demanda suficient. Els aficionats que ho desitgin podran inscriure's a les oficines del club per anar fins al Alcoi en un viatge que tindrà un cost per persona de 25 euros. Això inclou, això sí, el desplaçament, però no l'entrada al partit, que els seguidors hauran de pagar a banda. L'autocar sortirà de Lleida el diumenge a les 9 del matí i tornarà tan bon punt finalitzi el partit, que es juga a les 7 de la tarda. Definitivament el Lleida Esportiu ha tornat a recuperar les bones sensacions en el tram més decisiu de la temporada. Els de Celigrat es van imposar al València Mestalla en un partit amb dues parts ben diferenciades, i és que els primers 45 minuts van passar pràcticament inadvertits. Els visitants tenien la possessió de la pilota, però era un domini estèril perquè no es traduïa en oportunitats de gol. El Lleida es mostrava ferm en defensa, tot i que tampoc trobava la fluïdesa desitjada en atac. Això sí, just abans d'arribar al descans, Barreda va estar a punt de fer el primer, però el seu xut sortia a córner després d'una bona intervenció d'Àlex. En la segona meitat el panorama del partit va canviar. Els blaus continuaven mostrant-se sòlids al darrere, però ara també ho feien en atac. Els de Celigrat van avançar la seva pressió dificultant la sortida de pilota dels visitants, i així van arribar les oportunitats i el gol que donaria els 3 punts. Al minut 54, una bona jugada entre Didac i Miramont la culminava Mata a boca de gol. Els blaus no es conformaven amb aquest avantatge i buscaven amb insistència ampliar el marcador. Les ocasions se succeïen, però l'encert d'Àlex a la porteria evitava els gols. Mata veia com li anul·laven un gol per fora de joc. I el mateix davanter blau ho tornava a provar amb una rematada acrobàtica. Hem estat defensivament a un nivell altíssim perquè el rival t'exigia molt i ofensivament crec que hem generat suficient perill en els 96 minuts, perquè això no és ni primera part ni segona part, com per a tindre un resultat una mica més ampli. Com que no hem fet el segon, pues, hasta el final estàs amb l'ull, no? De a veure si en qualsevol pilota te poden fer un gol, però afortunadament no ha sigut així. Si el partit jo crec que ha sigut d'un nivell altíssim del Lleida. L'única oportunitat del València no arribaria fins al minut 87, amb una acció d'Hiroshi que Pau aturava. Passen davant del Lleida Esportiu, que veu com el play-off es queda tan sols un punt. El camí, però, no serà gens fàcil. Costa, tothom se juga molt i costa moltíssim guanyar partits, no sol al Lleida. Afortunadament ara nosaltres tornem a estar, no? Si ho vam dir ja fa unes setmanes, que algú ens donava per mort i no hi ha que vendre la pell de l'os abans de matar-lo, que nosaltres som mals de matar i anem a intentar estar vius fins al final. El pròxim partit dels blaus, al camp de l'Alcoià, un rival directe, serà una nova final. El Balàfia